Doncs bé, avui comencem el reportatge des de Castellar del Vallès, amb el reportatge del Semifusa que fem cada mes. I avui preguntem a la gent del carrer doncs, quina ha estat l'última o descoberta o el que estan escoltant. Hola, bon dia. El seu nom, sisplau? David Domínguez. Doncs mira, en David ens explicarà què és el que està escoltant últimament. El que més escolto últimament és el cançoner del Mic, parlant molt i clar. Vull dir que és el que portem al cotxe amb la nena i és el que anem veient. Molt bé, escoltem, ben divertit. Doncs bé, una persona que ja va a base de cançons infantils. Doncs la Núria ens explicarà quina és la seva última descoberta musical o el que està escoltant últimament. Hola, bon dia. Bueno, jo últimament tinc dos nenes petites i només escolto música de dibuixos, de la Frozen 2, de la Frozen... Molt bé. Fantàstic. Doncs Tot escoltem. Frozen i tot de princeses. Molt bé. El Mundo Princess i el Brilli, no? Sí, brilli, brilli. Perfecte, moltes gràcies. A vosaltres. El Manel i la Mariona i ens diran quina és la seva última descoberta o el que estan escoltant últimament. Doncs mira, últimament hem escoltat l'últim CD de Slipknot i ara avui també hem acabat d'escoltar el CD de Darkness perquè avui al vespre anem a un concert a veure'ls. Anirem a Barcelona a veure'ls aquesta tarda, sí. Doncs molt bé, moltes gràcies. A vosaltres. Continuant passejant, preguntem què és el que estan escoltant últimament. Bueno, a mi m'agrada bastant, tinc un ampli ventall de gustos musicals, però m'agrada molt la cançó del Miqui Núñez d'Escriurem, per raons sentimentals, em recorda molt una persona que ens ha deixat no fa gaire, i m'agrada molt aquesta cançó, i també m'agrada molt la de l'Axan Busto, T'estimo molt. Molt bé. Fantàstic. Doncs escoltem, aquí ja veiem que hi ha gustos per totes les cançons. Moltes gràcies. Doncs bé, anant voltant, ens hem trobat en Sergio i ens dirà quina és la seva última descoberta musical o què és el que està escoltant últimament. El que estic escoltant últimament? Bueno, amb la dona una cosa quan jo vaig, Però bueno, jo Pearl Jam o Metallica o... Sí, i amb la dona pues la Bibi Ball i... Doncs moltes gràcies. Molt bé, merci. Doncs bé, continuem passejant i ens estem trobant molta més gent perquè, escolta'm, això avui està molt animat a Castellar. I ens hem trobat una parella i ens diran a veure quin és el seu descobriment musical o què és el que estan escoltant últimament. Doncs jo últimament Phil Collins perquè sempre m'ha agradat molt. Jo he descobert un grup que es diu Molotov Jukebox i és una trio de Hollywood que canta molt bé i que, no sé, és un grup molt xulo, a mi m'agrada molt. Déu-n'hi-do, doncs moltes gràcies per la vostra aportació.